però per aquí baix, van com les corxes, anem al revés, no? Anya? Que hi ha gent per... que està bé. Tens de renou, no? Vale, moltíssim. Que se creu que més fau, eh? A costat, trobo-ho. Què se diu això? Ara s'està tensant per ells. Dues pitjades fortes, això ja no fa res. I ara per baixar-ho, com ho deuen fer? Com ho fan per baixar-ho? Home! Thank you.
veritat. Monat. Ojotes. Ah? Ara ja podem entrar. Tu veig davant, Cari. No sé, si t'és ahí o no. Hola? Quin canvi de temperatura. Hola. Hello. Do you have the gun? Jo camino un poc. Mira'm. M'ha agafat despistat. Ponem uns hongos, tio, de caldeu. Oh.
Ah, vinga, mira com ho fas, com passes. Ah. Has de pegar un bot allà damunt. Fort. Aquell té un bé. S'han espavilat. Que té bé.
Ja, ja que tingui un bé. Està molt bé perquè es espavilen. Mira't. No me mires? Vas sense mòbil, hombre. Que vele la. Bueno, no se ve. Vale, igual que Palma. Mustafa. Debe estar forrata que Mustafa, tío. Super guay que tío Jeffer resto. No te la dejas tío Jeffer tú. Qué chile es. Dólar. ¿Ah? Sí, pero tú me has enseñado si son falsos.